El Dia dels Innocents es pot celebrar de moltes maneres, gastant bromes, fent alguna trapelleria o bé anant de mercat. Sant Pau va acollir durant tot el dissabte el Mercat dels Innocents a la plaça Generalitat de la Vila, una oportunitat per trobar de tot i més ben a prop de casa en una data assenyalada també en el calendari. Productes d'alimentació, artesania, de quilòmetre zero, roba, teixits i també espai per als més menuts o inflables o el tió del municipi. Els nens i nenes van poder entregar també les seves cartes al Patge Reial, que les va recollir de cara al Dia de Reis de la setmana que ve. En mercats com aquests es venen tot tipus de productes. Claro, la gente dice que no llueve. No, no, si es que el paraguas no se compra cuando llueve, se compra para cuando llueve, ¿vale? Y nada, la gente compra, compra. Es buena compradora esta gente, estoy muy contento. Els periodistes tots coneixen el tema del Dia dels Sants Innocents, tots hi col·laboren i, per l'altre costat, mirem que siguin molt diversos i d'acord una mica amb aquests dies de ja post-menjar de Nadal. A la vall de Camprodon es va complementar el cap de setmana de fires amb el Mercat de l'Home dels Nassos, que es va instal·lar diumenge a la plaça de la Vila de Camprodon. Juntament amb el mercat setmanal de la plaça Doctor Robert, tots els curiosos veïns i visitants van poder triar i remenar entre les diferents parades i propostes que s'hi podien veure. Això va permetre veure un bon grapat de persones acostant-s'hi comprant en el darrer cap de setmana d'aquest 2019.